Estic atabalat, Raquel, estic atabalat. Atabalats estem. Perquè tenim amb nosaltres a Josep Miret, benvingut a Estil Mediterrani. Hola, moltes gràcies, bona vesprada. Que forma part del grup Estem Atabalats i que tenem una cançó que es diu No sigues ninot i que va ser la cançó de les Falles 2019. Conta'ns una miqueta. Ja és la cançó oficial de la Diputació de València. El No sigues ninot ja està per ahí cantant-se, ja està siguent viral en internet, a través del YouTube, tot el món pot veure, fique No sigues atabalat, cançó oficial Falles 2019, i la entrarà directament al YouTube de la Diputació de València, que des de l'àrea de cultura són els que han apostat per aquesta cançó en la fusió del llenguatge valencià popular, com paraules aixina molt falleres, molt de poble, que ara ja s'utilitzen molt en les falles, com boi, embolicar, festa, ballar, i juntar aquestes paraules i el que és la música tradicional autòctona valenciana de la dolçaina i el tabalet. Estem veient imatges, Josep, del videoclip. Conta'ns un poquet. Ahí està. Pues el videoclip n'hi ha que dir que en principi agrair a la producció de la Diputació, a Carles Castro que l'ha realitzat, i a tota la gent de les Falles de Puçol, perquè s'ha gravat íntegrament en Puçol, està la Junta Local Fallera, ha participat pràcticament tot el poble en la gravació del videoclip, i és d'agrair perquè ahir s'ha creat un rebombori, millor dit, que igual que en la cançó. Quina festa, no? Quina festa esteu. I la festa és real, que després se mengen la paella, ballen, n'hi ha actors, n'hi ha actrius, n'hi ha un xinès, que és el protagonista, que ja és superfamós, li diuen Hu, i la història va un poquet el No sigues ni no d'un estranger que arriba a València. N'hi ha una gran confusió. Els fallers l'agarren a l'estranger, que en aquest cas és Hu, el xinès, se l'emporten de falles a la mascletà, se l'emporten de paella, se l'emporten de sarau, el fan ballar, i al final del videoclip n'hi ha la sorpresa que explica què ha passat, no? Que ha sigut una confusió, i este no és el xinès que esperaven, este és un xinès que havia arribat, passa una colla de dolçainers, baixa del taxi, i els fallers s'estaven preparant a una recepció del ambaixador xinès que venia, que al final hi eren els escortes, i s'han enganyat de xinès, li han fet la festa al que no toca. N'hi ha uns quants per ahí. Josep, jo volia acomiadar el programa d'avui amb la teua cançó, no? Dolçainer, i amb la dolçaina sí, no podíem acomiadar el programa d'una altra manera, i mencionar també que és un tema que està inclòs al disc, que a mi m'agrada molt el títol, perquè és com el nostre programa d'Estil Mediterrani, clar que sí. Són Albert Falles amb estil. Molt bé. N'hi ha que dir que això també és una cosa molt important, perquè avui mateix, aquest disc que té Paco en les mans, és un disc que edita la Diputació de València i han volgut introduir com a bonus track de regal en el disc la cançó de No sigues ni no d'Estem Atabalats. El disc és d'Albaes i Cant d'Estil i cançons de dolçaina composades exclusivament per a este disc, no estan en ningun altre disc. És un disc pensat per a tots els casals fallers de la comunitat valenciana, i la Diputació des d'avui està repartint-lo a totes les comissions falleres com un regal on la Diputació vol que estiga el tema valencià. Josep, ara sí, acomiadem el programa, que es queda un minutet només. Veritat, nosaltres, gràcies, de veritat, per la seva companyia, des d'ací de la platja de l'Ajuntament. Demà hi ha retransmissions especials perquè són la festa de les Falles i la 8 Mediterrani estarà present. No faltarem a ningun lloc. No faltarem. I acomiadem amb la música de Josep. Pablito, por favor. Vinga, que no tenim temps, clar que sí. Anem? Toca. Mireu-la en YouTube, No sigues ni no, Estem Atabalat.